l'Ajuntament d'Alcoi ha declarat l'any 2017 any Joan Valls, voldria donar-vos la benvinguda amb uns versos del poeta que descriuen el paisatge de la nostra Serra de Mariola com a espai de soledat i com a lloc on projectar el futur col·lectiu. Diu: pels cingles de la Mariola vaig igual que un pelegrí, orc la ginesta, la sàlvia, l'espígol, i tot en diu una rara melangia de càntic esborradís que grava en la pedra grisa segles de calma. En el cim, l'àguila explora l'immens amb son vol meditatiu. Pels cingles de la Mariola vaig igual que un pelegrí. És la cançó de Mariola, escrita a Alcoi l'any 1947 pel nostre il·lustríssim Joan Valls. Un aplaudiment per al nostre poeta. L'Ajuntament d'Alcoi ha decidit en 2016 seguir dotant de contingut la celebració i per això tindrem en primer lloc la lectura del tradicional manifest a càrrec enguany de Jordi Raül Verdú. A continuació es lliuraran els premis 9 d'octubre que reconeixen la tasca de determinades persones i entitats en la preservació de la cultura valenciana. I acabarem l'acte amb el tradicional concert del 9 d'octubre que correrà a càrrec de la Societat Unió Musical d'Alcoi amb la direcció de Gaspar Nadal, que ens acaben ja de deleitar amb les seues primeres notes musicals. Vos parlo de l'alcoià Jordi Raül Verdú. Jordi Raül és l'encarregat de la redacció i la lectura del manifest. És mestre, és contacontes, ha escrit una quarantena de llibres, la majoria d'ells contes i rondalles. A més, va rebre l'any 2010 el Premi Ciutat d'Alcoi per la defensa i la difusió del medi ambient. Rebem-lo amb un fort aplaudiment. Bon dia a tots i a totes. Quin honor més gran és per a mi poder escriure i declamar el manifest del 9 d'octubre. I quina sort donar-me la possibilitat d'expressar públicament en un dia tan assenyalat com el d'avui la meva humil i particular manera de concebre l'efemèride del poble valencià i dels seus habitants, en la que és la meva terra, la meva gent i la meva llengua. Això no només fa que senta plaer, sinó que em plena d'alegria, de felicitat i, sobretot, de satisfacció. Aquesta que us contaré ara és la meva particular manera d'entendre i d'expressar el present manifest. Això era un poble que vivia endinsat en una vall envoltada de meravelloses muntanyes. Els seus habitants eren molt faeners i utilitzaven els recursos naturals i el seu enginy per a sobreviure. Tenien molta estima al seu entorn, que coneixien, valoraven i, sobretot, respectaven. L'aigua dels seus rius la utilitzaven per a moure els molins, els quals feien funcionar les màquines que no només creaven roba, metall i paper, sinó que donaven vida i també despertaven la il·lusió perquè els somnis esdevingueren realitat. Eixe corrent era com la seua sang, que corria per les seves venes, alimentant-los, vigoritzant-los i unint-los per afrontar sense por i amb tenacitat qualsevol repte. La gent no només admirava el seu paisatge i la seua riquesa natural, sinó el resultat del seu esforç, capaç d'imprimir una idiosincràsia farcida de caràcter i d'orgull. Als residents d'eixe llogaret no només els mantenia units el seu ric, variat i encisador entorn, sinó la flama que cada habitant tenia encesa dins d'ell, la qual il·luminava i donava calor i vida al seu esperit. Era la flama de la llengua, que no només posava nom a les persones, als animals, a les plantes, a les coses o als llocs que coneixien, sinó que a més els donava un segell propi d'identitat
que portava l'herència del passat, la responsabilitat del present i la pervivència del demà. Si eixa gent no haguera sigut fidel al seu llegat, caracteritzat pel respecte a l'entorn, per la perpetuïtat dels costums i tradicions i per l'arrelament a la terra, no haguera conservat tampoc la seva senya d'identitat més rellevant, la seva llengua. Iaio, quan tu tenies la meva edat, a Alcoi també es parlava valencià? Sí, clar que sí, molt més que ara. De fet, jo sempre parlava en valencià i em parlaven en valencià. I per què? Perquè ara hi ha tants xiquets que no parlen valencià. Perquè hi ha pares valencians que no parlen els seus fills en valencià. Perquè a la televisió i a la ràdio no es parla en valencià. Perquè els periòdics i les revistes no estan escrits en valencià, igual que la majoria dels llibres que cauen a les meues mans. Per què? Perquè no tots respecten i valoren la nostra llengua igualment, ni se senten satisfets de la nostra forma de parlar, de la nostra manera de pensar i de ser, del nostre mode d'actuar i, sobretot, de ser el que som. Consideren el castellà més important perquè hi ha més gent que el parla al món, com si fora una qüestió d'interès o supremacia. Si és així, per què no parlem anglès? Xinès? Àrab? Seria més profitós i rentable, no? Seria, en tot cas, més pobre, més ignorant i més lamentable. Seria com, per exemple, llevar-li un xiquet acabat de nàixer la llet de sa mare, privant-lo del seu aliment més nutritiu i sa, que l'ajudarà a créixer més i millor que qualsevol altre. La veu d'un poble és la millor brúixola per no perdre el seu nord, per conservar la singularitat i la identitat, i sobretot perquè el seu cor continuï bategant i donant vida a les presents i futures generacions, com sempre ho ha fet. Fer-la callar, substituir-la, menysprear-la o ignorar-la és un atemptat contra la cultura i la dignitat dels seus parlants. Entens ara per què nosaltres vam triar dir-te Jordi i no Jorge, o George, o George, o Giorgio, i a la teva germana Lliris i no Lirios o Lis? Iaio, tu que eres tan vellet i sabut, quin desig demanaries per al nostre poble i la nostra gent? Que la nostra essència no es desbrave per la nostra ignorància i por. Que continuem regant el nostre arbre perquè les arrels continuen aferrant-se vigorosament. Que les presents generacions continuem passant el testimoni dels nostres avantpassats. Que valorem i cuidem l'immens tresor que encara tenim i que no deixem mai de creure i de sentir-nos orgullosos de ser valencians i parlar el valencià. Encara que segurament seguirem festejant-lo per recordar-nos qui som i d'on venim, pot ser que algun dia, el 9 d'octubre, no caldrà que ens doni la força que encara avui en dia necessitem per afrontar un present i un futur incerts, plens d'obstacles i inestabilitat. Pot ser que ja no ens caldrà seguir regant l'esperança perquè el nostre arbre, per fi, haurà madurat i donat el seu fruit que tots assaborirem. Visca el 9 d'octubre, sí, que visca, però visca sobretot el que ens ha donat la nostra terra. Visca la nostra singular manera de viure, de veure el món. Que visquen les veus que ens han fet el que som. Gràcies.
familiars del guardonat Joan Valls Jordà fa entregar el premi l'alcalde Antoni Francesc. Els seus hereus, les seues nebodes i nebots que porten el cognom amb molt d'orgull de Valls. Endavant, família, pugeu a l'escenari. S'han concedit els primers premis 9 d'octubre al COI, a títol individual i col·lectiu del part de l'Ajuntament. Uns premis que esperem que es perpetuen al llarg del temps, mane qui mane. És una satisfacció per a nosaltres, familiars de Joan Valls i Jordà, que el premi a títol individual caigui en el nostre oncle. L'any que ve, el 2017, serà el centenari del nostre poeta. Jo, com a nebot més gran, m'ha tocat dir-los que estem molt agraïts a tots aquells que han fet possible aquest acte. En l'any 1985, l'Ajuntament també li va posar a Joan un carrer al seu nom, però amb la seva presència. Vinc a dir que ell haguera rebut aquest premi també amb molta il·lusió i alegria. Sense més, moltes gràcies i bon dia. Vam celebrar ara el Premi 9 d'octubre a la trajectòria col·lectiva que enguany recau en les associacions de veïns d'Alcoi, les entitats més properes als ciutadans. I és que, com sabeu, enguany es compleixen 40 anys de la constitució d'aquestes entitats que promouen la participació ciutadana i aposten també per la difusió de la nostra cultura. Per celebrar els seus 40 anys de vida i de treball, enguany tindrà lloc tot un seguit d'activitats per reivindicar la seva importància i el seu paper essencial en el dia a dia de la vida dels ciutadans alcoians que treballem colze a colze. Les festes al barri, les lluites per a reivindicar que els nostres carrers, que els nostres veïns tinguin major qualitat de vida, la cultura, la convivència, els mercats, el comerç de proximitat, tot això s'ho treballa en les associacions de veïns dels nostres pobles. I així tenim una representació magnífica que és un orgull que avui l'Ajuntament d'Alcoi els dona este reconeixement tan merescut. Per primera volta en la història democràtica, en estos premis 9 d'octubre, per a la gent que treballa pel nostre poble. I en són uns quants, eh? Homes i dones, que reben ara el seu diploma de l'alcalde i que demanen també que es queden així a l'escenari. És una gran satisfacció per a mi, en nom de la representació de totes les associacions de veïns, rebre el primer guardó del 9 d'octubre. I conforme s'ha dit, que perdure durant molts anys aquest premi que han instituït avui. I a més, recordar més encara orgull el compartir les associacions de veïns en el nostre gran poeta Joan Valls. Avui
les circumstàncies han canviat. Pareix que antes era molt fàcil arribar i quan el problema de l'àvia observaves que en l'aixeta no teixia àvia, era fàcil veure eixa repulsa, eixa impuls per ajuntar-se amb els altres i així al carrer demanar l'àvia. Avui les circumstàncies han canviat, però els problemes estan els mateixos. Avui tenim retallades, tenim inclús privació moltes voltes de la llibertat que algun dia vam lluitar i per aconseguir. Per tant, des d'este foro demane a tots els ciutadans que acudisquen a les associacions de veïns, que facin fort allà on estem. I sense més, avui 9 d'octubre, demanar que visca el País Valencià. Bon dia a tots i feliç 9 d'octubre. Aquest any hem encetat un nou format per a celebrar institucionalment el 9 d'octubre, convençut que aquesta data tan assenyalada per als alcoians es mereix un lloc important al nostre calendari social. Som valencians, ens sentim orgullosos i hem de clamar-ho davant de qui toque i com toque, ben alt i ben fort. Volem dignificar i donar vida a una efemèride que durant massa temps ha sigut una excusa per al partidisme. Estem decidits a fer realitat una festa de tots i per a tots. I ho hem començat a fer en una sèrie d'actes participatius perquè volem sumar, convençuts que quan més som, més forts en serem. Enguany hem creat els Premis 9 d'octubre, uns guardons dissenyats per Toni Miró, que són molt especials perquè reivindiquen la nostra cultura i la nostra llengua i el nostre teixit social, però des d'allò que ens és més proper, el COI. El 2016 hem tingut uns premiats acordats i compartits per tots, que ja heu conegut i que demostren que el reconeixement a la nostra gent, al talent i al teixit alcoià és imprescindible. Enhorabona a tots els premiats i gràcies per fer aquesta ciutat més gran.